L'espectacle que avui veureu és un espectacle propi. L'hem fet entre tots i es diu Les nostres mans. Em miro les mans, les meves i les vostres. Les mans són una cosa, jo en sóc una altra. Elles tenen la seva pròpia vida. Saluden, toquen, juguen, escriuen, dibuixen, estimen. Em miro les mans, les meves i les vostres. Les mans són dolces, llises, tendres i es fan cada dia més fortes. Mans negres i blanques, mans velles, místiques i afinades, que saluden, que toquen, que juguen, escriuen i dibuixen. Els arbres tenen branques i els ocells ales, però no tenen mans ni ungles. Les nostres mans estimen, abracen, donen i accepten. Les nostres mans toquen, juguen, escriuen, dibuixen, volen créixer. Em miro les meves mans i les vostres. Amb totes dues mans alçades a la lluna. Obrim una finestra molt gran en aquest cel tancat, perquè les nostres mans som les meves mans, les teves i les nostres. Un, dos, tres i mans que volen com una papallona,
mans que juguen i que s'amaguen, mans que saluden i abracen, mans que fan petons, mua, mua, abans d'anar a dormir, mans que mosseguen com un cocodril, mans que volen com un avió, mans que naden sota el mar, mans que saluden i se'n van.